setmana que ve i volia, si podem tornar a parlar del casal també després, però que ens ateréssim una mica, que ens expliquessis doncs, què passarà el cap de setmana que ve a Castelló, què són les normes de Castelló, exactament, i quin és el projecte que teniu doncs, de cara a aquests propers dies. Molt bé. Mira, si vols comencem per les normes de Castelló. Sí, endavant, un poc d'història. L'explicació històrica més, però molt senzilla. Bé, quan Pompeu Fabra, diguem, va iniciar la seva obra de normativització de la llengua, al País Valencià, diguem que van tardar uns anys a sumar-se a aquesta reforma, diguem, normativa, no? Aquest acord pel qual tots els escriptors importants, les institucions culturals i el valencianisme, és a dir, el nacionalisme valencià, se sumen a l'acord, a la normativa fabriana, són les normes de Castelló, que bàsicament és una còpia de les normes ortogràfiques de Pompeu Fabra i que, per tant, simbolitzen, diguem, l'acceptació de la unitat de la llengua al sud del domini lingüístic, no? I, per tant, per això les reivindiquem com un símbol precisament de la unitat de la llengua i també com una aposta per la normalitat lingüística, és a dir, les normes de Castelló són bàsicament una aposta política per vehicular, diguem, tota la societat valenciana al voltant de la seva llengua pròpia, no? I, per tant, té aquests dos vessants d'unitat i normalitat que les fan tan simbòliques i que sempre, de fet, a Castelló sempre hi ha hagut mobilitzacions i col·lectius que han reivindicat les normes en aquest sentit, no? D'acord, doncs ja fa anys que se reivindiquen aquestes normes i enguany em sembla que a través de la xarxa se n'està parlant força. Què hi ha de particular enguany? Bé, des del 1982, de fet, és el primer any que Acció Cultural organitza una gran mobilització a Castelló, coincidint el 25 d'abril i en el 50 aniversari de les normes, perquè les normes són de l'any 32. Aquell va ser, diguem, el gran any, no? I després sempre hi ha hagut Acció Cultural, o després Maulets, o després l'Esquerra Independentista, que diguem que actuem conjuntament, o per exemple, el Bloc Nacionalista Valencià, sempre s'havien fet actes reivindicatius. El tret diferencial d'enguany és que s'ha fet una proposta d'unificar, diguem, tots els sectors socials compromesos en la defensa de la llengua, unificar-los en una mateixa plataforma, en un objectiu comú, que és, diguem, la defensa de la normalitat de la llengua i de la unitat de la llengua catalana, i per tant, enguany estem treballant en una nova plataforma, que és Castelló per la Llengua, i que aglutina des de partits polítics fins a sindicats, organitzacions polítiques, organitzacions de joves, associacions culturals, etc. És a dir, tot un conjunt de moviments, una plataforma molt transversal i que el que vol és això, reivindicar la unitat de la llengua, la normalitat de la llengua i, a més, generar un moviment, diguem, que tingui una amplitud considerable. Perquè potser per la gent d'aquí que no estan massa al cas, aquesta unitat de la llengua encara és discutida avui. Bé, de fet, el problema de la unitat de la llengua va començar, diguem, als anys 70, perquè és una polèmica que als anys 30, als anys 40, fins i tot sota el franquisme, que va ser la dictadura, diguem, d'ací, no se discutia la unitat de la llengua, no? És una reacció, diguem, agitar l'anticatalanisme dels valencians, d'alguns valencians, no? per a, diguem, crear una polèmica i que totes les coses se mantingueren igual, que el català no assolira un estatus de normalitat dins del País Valencià. Per tant, va ser un moviment que és conegut com el blaverisme, que bàsicament anticatalanisme, i que això ha durat molts anys i ha sigut un moviment que ha tingut importància històrica i que en aquests moments està en davallada. Però bé, segueixen havent sectors, sobretot de València Capital, que són el moviment més força, que continuen discutint això, i a banda és una idea que, per exemple, el govern valencià s'ha entestat reiteradament a retirar dels currículums de l'ensenyament secundari, no? De l'ensenyament del català als instituts, on, per exemple, està prohibit, diguem, parlar d'autors de literatura que no hagin nascut al País Valencià, o les referències a la unitat de la llengua són directament ocultades. És a dir, que encara continua havent un conflicte al voltant d'això. I hi ha feina per vosaltres. Sí. Bé, a Castelló mai ha sigut, la unitat de la llengua no ha sigut un problema molt
molt discutit, però nosaltres creiem que és un fet a tindre en compte, sobretot tenint un poder polític que li interessa, diguem, agitar i sa confusió. Per tant, els actes d'aquest cap de setmana seran girats cap a això, cap a Castelló per la llengua. Què fareu exactament? Sí, mira, enguany hem volgut centrar la reivindicació també molt en l'ensenyament públic i en català. I per això el lema de tots els actes és per una escola valenciana pública i de qualitat. D'acord? Llavors estem fent ja un seguit de conferències, hem fet moltes conferències a instituts, a centres d'ensenyament secundari de la ciutat, hem fet alguna conferència, ahir per exemple vam tindre el president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans fent una conferència, a Isidor Marí, i llavors este cap de setmana preparem, diguem, els actes centrals, que consisteixen en una fira d'entitats al matí, un dinar popular i una manifestació a la vesprada, a les 6, que és la que porta este lema. I després un concert a la nit. Ens hem centrat en l'ensenyament perquè potser han arribat notícies fins d'allà. El govern valencià pretén implantar un model d'ensenyament per a fer desaparèixer la nostra llengua o fer-la quedar en una posició residual dels plans d'estudi i l'han venut a través del que ells diuen el trilingüisme, que consisteix en dir-nos que faran un 33% d'assignatures en català, un 33% en castellà i un 33% en anglès. Han sabut vendre aquesta proposta molt bé, però diguem que nosaltres tenim clar que aquesta proposta el que persegueix és la marginació del català i un monolingüisme castellà, entre altres coses perquè per a un 33% de classes en anglès només n'hi ha un 5% de professorat capacitat o perquè de fet no s'ha fet un impuls a l'ensenyament en català des que el PP és al govern, des que el Partit Popular és al govern, i això és des de l'any 95 i és bastant poc creïble que ara s'impulse que en territoris del País Valencià on no s'arriba a un 10%, s'impulse que efectivament s'arriba a un 33% d'ensenyament en català. Doncs aquesta és l'actualitat a nivell de campanyes i a nivell polític pel vostre casal. Heu parlat també de totes aquestes seccions que hi ha i potser podríem destacar la musical.